David Rigola, que ets activista en diferents moviments socials de la ciutat i ara et presentes a les llistes de la CUP al Parlament. I tu ets l'Anna Lara, regidora de la Crida per Sabadell. En temes d'habitatge, la CUP què proposa? Nosaltres el que plantegem és acabar amb tots els desnonaments immediatament, llavors posar a disposició de la gent els habitatges dels fons voltors i dels grans tenidors i alhora també que es compleixi la regulació del preu del lloguer. Aquesta és precisament una mesura impulsada des del Sindicat de Llogateres i, per tant, tot i que a les institucions els hi queda molt camí per recórrer, és també des dels moviments socials que s'ha de seguir pressionant i, per tant, recomanem a tothom que tingui problemes d'accés a l'habitatge que formi part d'aquests moviments, del Sindicat de Llogateres i de la PA, perquè són indispensables, ara mateix des de fa molt de temps. I per parlar d'habitatge, per què heu escollit la caserna? L'hem escollit perquè està inclosa dins del Pla Local d'Habitatge proposat per la Crida i el que es vol és rehabilitar-la per oferir a pisos socials a la gent de Sabadell. D'aquí haurien de sortir 62 habitatges, que és una de les moltes accions que hi ha al Pla Local d'Habitatge, que actualment està en algun calaix guardat perquè el govern municipal de la ciutat, que ara mateix ha decidit no tirar-lo endavant, però tampoc ha portat una proposta alternativa.